Doncs ara al tercer bloc parlarem de ciberseguretat. La Jani ens explicava en el vídeo que van tenir que implantar el doble xec de seguretat en el seu ajuntament, a Sant Cugat. I en aquest tercer bloc contarem amb la presència de la Mercedes de l'Ajuntament de Rubí i d'en Joaquim de Sant Joan de les Abadesses. No? Sabíeu que més del 50% dels atacs informàtics s'han detectat a entitats locals? Doncs els ajuntaments petits ens veiem afectats. No? I en aquest sentit, l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya ha començat a caminar al costat de les administracions locals, consells comarcals i diputacions. No? Us deixarem en el xat una URL de la presentació que va fer aquesta agència no fa gaires dies, perquè si la voleu consultar, doncs la tindreu aquí un enllaç directe. Tots sabem que som una societat cada vegada més digital, on tots fem compres online, tenim xarxes socials, utilitzem la banca electrònica i les nostres dades estan a internet. No? Per tal, cal que apliquem mesures que garanteixin la seguretat d'aquestes dades. Si som digitalment avançats, també hem de ser digitalment segurs. No? I com abordem aquest tema quan estem treballant a distància? No? Qui se'n fa càrrec de la seguretat dels ordinadors quan en molts casos són particulars? No? Són temes que cal que abordem avui dia. Saludem ara ja a la Mercedes de Rubí i en Joaquim de Sant Joan. Hola a tots dos. A veure si us podem sentir. Què tal, com estem? Hola, bon dia. Hola, hola. Hola, hola. Bon dia. Recordeu als assistents que si voleu fer-los preguntes teniu el Questions and Answers o les preguntes i respostes i anem a mirar els dos vídeos. Hola, soc Mercedes Aguilar i soc la responsable del Departament d'Informàtica de l'Ajuntament de Rubí. Rubí és una ciutat a prop de Barcelona amb més de 80.000 habitants i té una plantilla aproximadament en aquest moment de 650 treballadors. Us preguntareu perquè he començat amb aquesta imatge. Doncs, bé, penso que és bo saber el que hi ha al món en relació a la ciberseguretat. Moltes vegades els treballadors i les persones no són conscients de la situació que existeix al món, dels perills i de les amenaces que estem vivint contínuament. Bé, doncs nosaltres, amb aquesta petita introducció, com hem viscut tota la situació que es va començar al març del 2000, bueno, març d'aquest any? Doncs amb molta inquietud i la veritat, amb molta por, perquè tot i que teníem tots els sistemes de seguretat al dia, doncs el fet de que s'hagués de passar d'un sistema de treball presencial a un de teletreball, m'ha hagut de cobrir també els microsistemes de cada usuari a cada cas, no? D'alguna manera. Doncs bé, com ho hem fet? Doncs amb molta divulgació, fent molta pedagogia de sobre seguretat, acompanyant-nos sobretot del delegat de protecció de dades, que ens ha donat molt suport en tot el procés. Van facilitar un antivirus gratuït a tots els usuaris que havien de, que si no el tenien a casa perquè havien de fer servir les seves eines, doncs ho podien instal·lar. Això el van facilitar. Hem treballat molt al Departament d'Informàtica per garantir que tots els sistemes estiguessin blindats i una cosa que tenim molt clara i per això he volgut començar amb aquesta imatge perquè cap sistema de seguretat és inviolable al 100%. És veritat que ja fa molt temps que apliquem la màxima de que el mateix que serveix a l'Ajuntament serveix a casa teva, no? I això molts usuaris, quan ara han hagut d'estar a casa, doncs se'n recorden, no? Ostres, allò que em vas dir, que el mateix que explico per aquí, per la seguretat de l'Ajuntament, també és aplicable a casa teva. Una de les situacions que nosaltres vam viure ja fa temps és tancar el sistema de cloud
gratuïtos, que nosaltres diem, no? Llavors, l'Ajuntament va posar en marxa un sistema de cloud corporatiu i que durant la pandèmia ens ha anat molt bé perquè hem pogut compartir molta informació amb els usuaris. Ha sigut un repositori perquè poguessin tenir informació com baixar-se eines per poder aplicar amb els seus propis equips. I arrel quan es va implementar ja el teletreball, doncs vam posar en marxa també una eina corporativa per tema de videoconferències. ¿Vale? Llavors, amb aquestes dues eines, tant el repositori a la plataforma de treball col·laboratiu, el Nest Cloud, en aquest cas, i el sistema de videoconferència, doncs vam fer una proposta abans de l'estiu, preveient el que està succeint en aquest moment, i aquest projecte contemplava obrir un nou canal de videoassistència als ciutadans. A nivell de seguretat, què ens va provocar la primera fase del tancament, a la primera fase de la pandèmia? Doncs molta inseguretat, perquè sí que és veritat que les lleis van ser molt laxes en aquell moment, però bé, el fet de que ens poguessin comunicar amb un correu electrònic amb el ciutadà sense cap xifrat ni cap mesura de seguretat, o sigui, com sabíem nosaltres que el ciutadà era el que era i d'alguna manera aquesta informació, aquesta documentació que se li enviava, pues arribava a qui havia d'arribar, no? Llavors, el fet de posar en marxa aquest nou sistema de videotrucada ens facilita de primera mà que el ciutadà s'identifica, o sigui, és el més semblant a que el ciutadà estigui a l'altre costat de la taula i que nosaltres puguem veure. S'identificant amb el seu DNI, fem servir eines, en aquest cas el Nextcloud, per com repositori de documentació, tant per lo que el ciutadà deixa o com el que nosaltres li hem d'enviar. Aquesta informació es purga els dos dies, és a dir, no queda emmagatzemada, tot i que està amb el nostre sistema d'informació. No volem emmagatzemar aquesta informació perquè el que el ciutadà rep ho ha de guardar, ho podria ell, i el que nosaltres rebem del ciutadà ho passem per als nostres sistemes de tramitació electrònica. És cert que la pandèmia ha sigut i està sent un mal de cap, però aquesta realitat amenaça que hem tingut a nivell tecnològic l'hem de convertir en una oportunitat i l'hem convertit en una oportunitat. I jo crec que aquest és el futur. Doncs moltes gràcies per deixar-me compartir amb vosaltres la nostra experiència i per qualsevol cosa, doncs, Mercedes Aguilar, Ajuntament de Rupit. Gràcies. Joaquim Roquer i sóc el responsable de comunicació web i de sistemes de l'Ajuntament de Sant Joan de les Abadesses. L'Ajuntament de Sant Joan de les Abadesses, doncs, és un ajuntament, doncs, mitjà que, diguem que, a veure, que per, diguem, per pressupost no podem invertir tot el que volem amb aplicacions a mida, fetes a mida amb temes informàtics, no? I amb temes web. Llavors, doncs, bueno, vam optar per un moment, ja fa anys, un model mixt en el qual doncs, tot el que són la informació crítica, la informació que té a veure doncs, amb la recollida de dades, de tràmits, de l'usuari, dels usuaris, doncs, tots aquests serveis intentem utilitzar serveis que ja han posat a disposició entitats supramunicipals com la Diputació de Girona o com la Generalitat de Catalunya. Temes com els tràmits electrònics, l'ETRAM, el perfil de contractant, el portal de transparència, però, clar, teníem un gran dilema, no? Doncs que volíem des de l'Ajuntament donar una informació atractiva, moderna, nova, la manera de fer-la, no? Per això vam optar, doncs, per fer una part del web amb programari lliure, no?
Programari lliure fet amb la tecnologia Joomla. Això doncs, té uns avantatges, totes aquestes que us he dit, no? Que ens permet que el web sigui molt atractiu, però també té uns inconvenients, que és que el seu programa lliure és un programa obert, això vol dir que és fàcilment atacable, i de tant en tant doncs, hem tingut problemes doncs, de seguretat. No? Un dels problemes de seguretat principal que hem tingut és el d'injecció de codi. Injecció de codi extern sense permís que entra en el nostre web, se'ns col·loca allà, de vegades ens en donem compte abans o després, però bueno, normalment no triga més de 2 o 3 dies a donar-nos en compte, en el qual doncs, el web comença a fer publicitat doncs, de temes fraudulents, no? Com de, doncs, des de Viagra, ens ha passat alguna vegada, de donar informació doncs, de grups polítics o qüestions polítiques d'altres llocs del món, però sempre amb usos fraudulents. Llavors, això doncs, té conseqüències no només de mala imatge, sinó que doncs, llavors, a través de Google, durant uns dies, ens relacionen amb el nostre contingut amb coses d'aquestes. Bueno, com ho fem? Com ho solucionem? Bueno, la primera cosa és protegir els espais web, o sigui, protegir les carpetes que han estat afectades entre el servidor, es bloquegen. Això té com una conseqüència, doncs, que el web potser no es veu tot bé, però bueno. Primer és això, després és netejar el codi. Aquest codi es pot netejar manualment, no es pot netejar amb programari, que ho podem fer, ho fem nosaltres o ho fer el proveïdor web, que en aquest cas seria OneAndOne Ionos, que és on tenim el web allotjat. La tercera cosa que es fa és canviar les contrasenyes i els usuaris de tots els que accedeixen a la pàgina web i també es canvien també tots els FTPs, bueno, totes les contrasenyes que tenen a veure amb el servei web. L'altra cosa, quan això ja s'ha fet, doncs es torna ja a donar permisos correctes en la pàgina web perquè es torni a veure bé en plenes funcionalitats i en principi això ja ho tenim solucionat. Què hem fet doncs, per evitar-ho amb el temps? Doncs, bueno, doncs la principal cosa que hem fet és contractar un servei d'antivirus propi de pàgines web Joomla, que és una empresa que es diu SiteGuardian. Des que tenim això ens va bastant bé, vull dir que hem minimitzat moltíssim tots aquests problemes. I després doncs, també ens permet doncs, bloquejar doncs, IPs que tenen recurrències constants a la web per fer malifetes, diguem, i llavors també les tenim bloquejades. Això és per una cosa que fem. L'altra cosa que hem fet també és fer còpies de seguretat més sovint. Es fan còpies de seguretat molt més sovint a través també d'una funcionalitat que tenim dintre del web. I per una altra banda es fa una còpia alternativa també a través de bueno, el que és el proveïdor. I aquestes còpies ens han servit moltes vegades per restaurar ràpidament un problema que hagi passat. Vull dir que les hem hagut de fer servir i aconsellem a tothom fer-les. Per altra banda, també una mesura que es fa és tenir actualitzats doncs, tots els sistemes de seguretat dels ordinadors des d'on treballen els treballadors i treballadores, que estiguin les últims, diguem, per diguem, actualitzacions de Windows i de seguretat i també l'antivirus. Això ho tenim, intentem tenir-ho molt al dia. Com hem detectat aquestes inseguretats? Doncs les hem detectat de diverses maneres. Els mateixos usuaris que ens ho expliquen, ens ho diuen, des de a través de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà. D'altra banda, també ens ha vingut per informes que agraïm moltíssim del CSICAT, informes de ciberseguretat, que ens han posat en alerta de qüestions que de vegades nosaltres no ens n'hem adonat i això doncs, hi hem posat una mica l'ull i ho hem pogut solucionar. I també des del mateix proveïdor web, també el Ionos, també ens fan informes periòdics. Aquest conjunt de coses fa que sempre intentem estar doncs, una mica al dia. Sempre partint de la premissa que a nivell de seguretat mai estàs completament cobert. Sempre creiem que hem de tenir un ull posat perquè sempre hi ha alguna incidència. I simplement, doncs, quan això passa, també ens han aconsellat, si això passa relativament, doncs, que es faci una denúncia a Mossos d'Esquadra, no? Per si això passa. Nosaltres, en aquest cas, no hem hagut de fer-ho, tot i que se'ns ha suggerit a alguna vegada. I res més. Esperem que la nostra experiència us hagi servit una mica doncs, per vosaltres. Nosaltres aprenem moltíssim dels altres ajuntaments, del que es fan a altres entitats públiques. Espero que tingueu una bona jornada i que s'aprenguin moltes coses avui. Val? Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies a tots dos. Molt interessant. Ara comencem amb les preguntes. Per l'Ajuntament de Sant Joan,
Diu, heu recollit les accions que ens comenteu per protegir els espais webs en algun protocol d'actuació de l'Ajuntament? Bueno, diguem, el tenim, bueno, tal com us he dit, no? Així és establert, no? Però, diguem, no està, diguem, sistematitzat, això és veritat, no? Però sí que bueno, tot el que us he dit ho tenim molt clar. Molt bé. Diu, també, esteu posant a prova regularment el vostre sistema de ciberseguretat? Home, sí, el que passa que és això que he comentat. Tenir, treballar en programari lliure té avantatges. I també una cosa que potser no ha quedat clara en el vídeo. Penseu que nosaltres tenim una població de 3.000 i pico habitants. Uh-huh. I jo crec que, a veure, aquí només veient la gent que tenim aquí dels ajuntaments, hi ha una cosa que jo crec que s'ha de dir, que és una mica injust, no? Que tant els ajuntaments petits com els grans tenen les mateixes obligacions davant la llei. Uh-huh. I això significa, doncs, que un ajuntament petit s'ha de buscar la vida per poder complir els requisits que té un ajuntament gran, no? Llavors, doncs, bueno, hem de valorar molt a veure en què s'inverteixen els diners, perquè si s'inverteixen en temes d'internet o de seguretat, es deixen d'invertir en coses essencials del nostre municipi. Llavors, doncs, bueno, sempre el que intentem a Sant Joan és buscar aquest equilibri entre el que podem aconseguir de manera, diguem, entre cometes, barata i assequible i funcional. Intentem no inventar res, o sigui, coses que ja funcionen, que estan provades. I després, doncs, bueno, doncs en el cas d'aquest, en què heu utilitzat programa lliure, doncs està molt, molt al cas, doncs, que ara, tot el que té d'atractiu ho té de vegades d'insegur. Uh-huh. I aquí diu, el tema de donar suport a antivirus al personal que fa teletreball, et refereixes a instal·lar un antivirus a l'ordinador? O algun altre tema, alguna altra acció? Diguem que, a veure, l'Ajuntament de Sant Joan és, bueno, té tot el gestor d'expedients completament electrònic. Vull dir, som un ajuntament petit, però amb això estem super al dia. Vull dir que molts dels treballadors que ara estan, i treballadores que estan treballant des de casa, pràcticament no necessiten només que entrar en el gestor d'expedients per poder treballar. Això també és un avantatge, eh? Perquè això també abarateix també, això jo crec que també els ajuntaments haurien de tenir en compte, que com més informatitat estigui, millor. I llavors, sí, el dels antivirus, a part de les estacions de treball físiques de l'Ajuntament, doncs, amb aquest temps de períodes de teletreball, doncs, també s'ha fet una tasca amb cada un dels treballadors, de manera individual i també una mica apretada en el sentit improvisada, perquè ha estat una mica aquesta teletreball a la força, no? Que ja s'ha dit diverses vegades aquí, no? Però sí que és un tema que ara mateix, per exemple, us poso un exemple, que estem fent un canvi de centraleta telefònica i tot plegat. Està clar que la posarem al núvol. Uh-huh. Per què la posarem al núvol? Perquè ara els treballadors poden estar a casa i com que poden estar a casa han de poder respondre a la seva extensió de telèfon, per exemple. No? Vull dir, són paradigmes que hem d'anar canviant també una mica amb... Si algú ha tingut molt Covid, creiem que és això, no? És poder canviar la manera de treballar, que unes estructures rígides com a ajuntaments hem après a fer les coses de diferent manera i jo crec que en la nostra experiència tothom està bastant content, tant treballadors com diguem, els tècnics i els polítics del nostre ajuntament. Molt bé, gràcies. Ara ja tenim preguntes per la Mercedes. Mercedes, com es resol la custòdia de dades en equips domèstics i de fora de l'administració? Perdona, pots repetir la pregunta? Sí, et diu, com es resol la custòdia de dades en equips domèstics, amb els ordinadors que tenim a casa i de fora de l'administració? Bueno, nosaltres quan treballem amb VPN, o sigui, els usuaris es connecten amb una xarxa segura. Llavors no poden sortir d'aquí, no, la custòdia la tenim dintre del que és el nostre sistema d'informació. En el tema aquest que he comentat de l'assistència, de la teleassistència, la custòdia la tenim nosaltres, els nostres servidors. O sigui, no surt a l'Ajuntament, no tenim la informació al núvol. Tot està dintre dels nostres sistemes. Molt bé. També diu aquí, feu servir VPNs o acabes de contestar? Sí, sí, sí. Totes les connexions són segures i van passar de, no sé si teníem 15 operatives abans de la pandèmia, abans del març, a 440 que tenim ara operatives i que estan funcionant. Sí, sí.
Molt bé. Després també ens diuen, teniu un enllaç per tenir més informació de com vau fer l'atenció mitjançant el vídeo? Diu, sembla complicada la identificació del ciutadà. O sigui, nosaltres, el ciutadà, ho tenim lligat a... Ho vaig explicar al vídeo, però s'ha hagut de tallar. Però, bueno, el ciutadà rep un missatge quan demana una cita prèvia per teleassistència, demana, rep un correu amb tres enllaços. Un per la connexió al vídeo, el que és la connexió de la videoconferència, i dos, un per pujar informació, que són enllaços de Nextcloud, i un altre per nosaltres la informació que li deixem. Tota aquesta informació la rep el ciutadà i de vegades li hem de fer una trucada, li fem. O sigui, està tot molt, molt pautat en aquest sentit. I, a més, una de les coses que hem aprofitat amb aquest nou canal de relació amb el ciutadà és que els ajudem també, o sigui, fem un acompanyament per tot el que és la tramitació telemàtica. Uh-huh. O sigui, no, de fet, aquest nou canal no és excloent. O sigui, tenim presencial, tenim telemàtica, perquè tenim molts tràmits a internet, però sí que és cert que hi ha una bretxa digital que és difícil d'assolir per l'administració. Llavors, hem aprofitat aquest nou canal per explicar a molta gent com s'ha de tramitar un tràmit que ja tenim penjat amb la seu electrònica. Clar. Però, clar, molta gent ens diu... i no el fan servir perquè no tenen no saben com treure's l'IDCAT mòbil, per exemple, que ho tenim tot per aquest sistema d'identificació. Llavors, acompanyem el ciutadà i aprofitem. Això ha sigut un win-win tant per la part de telemàtica com la de videoassistència, no? Uh-huh. I només ho fa una vegada. No. Una vegada que ja li has ensenyat, els següents tràmits que tenim amb la seu ja ho fa de forma telemàtica. Molt bé. I també ens diuen, diu, abans del confinament ja havíeu fet formació als treballadors i treballadores de l'Ajuntament? De ciberseguretat? Sí. Molta, sí. Molta. Sí? Abans, sí. Sí. Bueno, és el que he parlat amb el vídeo. A veure, nosaltres vam tenir un incident fa molts anys, que per sort va sortir, bueno, va anar bé, que de seguida ho vam resoldre, però vam tenir un susto. Llavors, a partir d'aquí... carpeta en mano i formació de tot tipus. Cada mes, si no reben 3-4 correus, publiquem a la intranet, donem tota la informació. De fet, molta gent, que és el que he dit al vídeo, que jo sempre parlava, no? Perquè no només pensessin que la seguretat havia de ser a casa nostra, no? Perquè sí que és veritat que una afectació té molta repercussió, però a casa seva també. I ara m'ho diuen, no? Ostres, que em deies això, dic, pues sí, mira, ja està, estàs en casa. Ho tens tot, ara ho tens tot. Sí. Molt bé, doncs fins aquí les preguntes. A veure si... Ah, sí, mira, l'última pregunta. Diu, Rubí, sou entitats d'operadors d'IDCAT mòbil? Sí. Molt bé, doncs ja està. Moltes gràcies a tots. Bueno, també dius que aquí hem fet una pregunta en el xat que ens han demanat si els ordinadors, em sembla, deixa'm, ho heu vist, la Conchi Sánchez, que si els treballadors utilitzen portàtils personals o bé són seus. Està clar que el nostre Ajuntament no té recursos per poder subministrar portàtils a tots els treballadors. Sí que és veritat que l'Ajuntament en té algun, que en algun cas també es fa servir a domicili. I també en tema VPN, també en algun cas també es fa servir connexions VPN per a alguns tipus de serveis. També com a Rubí, diguem, amb una altra dimensió molt més petita, naturalment, però també es fa servir. Molt bé, doncs ara ja sí, ja hem acabat el tercer bloc i ara hem arribat al final. Moltes gràcies a totes i tots per participar, hem après molt de les vostres experiències i per acomiadar-me espero que hàgiu extret bones idees per poder aplicar als vostres ajuntaments. S'ha parlat del treball a distància, de com regular-ho i d'eines i metodologies per poder-ho fer d'una manera eficient. El treball a distància s'ha implantat a la força, però ha vingut per quedar-se, o almenys híbridament, eh?